Venim de lluny, fem trobades, sambori, cinema. Voluntariat per valencià, fes lloc, oci i cultura en valencià. Venim de lluny defensant la igualtat lingüística i defensarem la ciutadania valenciana de qualsevol atac o vulneració dels drets fonamentals i llibertats individuals. Ja sabem què faran ells. I tu, què faràs? Fes-te activista pel valencià. Et necessitem.